Segur que aviat et sentiràs com a casa. Ja ho veuràs. Sí, ja ho veig. Que em pots deixar anar? Oh, Sí. perdona, Luca, ho sento. Gràcies, Melo. Aquesta deixa-la a la cuina. Però vigila, que és fràgil! Ho era. Gràcies, eh? Ens ho passarem bé tots junts, Sí. No sentiu les bones vibracions? Sí. Fa pudor de cremat, no? Alfons! Què? Ah! Ostres, Manon. Era el pijama nou. I jo en dormiré. La teva habitació. És una mica petita. El Luca, etc. Veig que no ho has entès. Les parets són meves. No et passis. Escolta, petit. Petit? Tenim la mateixa edat. Si fas bondat anirem bé. Però si et vols passar... Jo faig esgrima. No vull res a les parets, eh? Mola! Braveheart! No l'he vist. Torna-me'l. No, ha caigut al meu territori. Calla i torna-me'l. Ostres, m'ha relliscat sense voler. Ho sento, Luca. Luca! Agenolla't davant del teu senyor i potser et demostrarà la meva benevolència. Això mai dirà! Es pot saber què feu? Ha començat ell! Tio, això no és veritat. Ei, nens, per què no escolteu el vostre cor? Jo escoltaria el meu cor, però quan un tio et llença un DVD per la finestra és difícil. Que has entrat al meu territori. Què? Però escolta, m'hauries pogut tornar el DVD, no? Mira, ho sento molt, però És si entres culpa al meu teva, per pare, què l'has no pots llançat passar de la Ei, finestrera. ja n'hi ha prou, eh? Ho sentim des de baix. Heu d'aprendre a compartir. Compartir és de covards. Nathan, Sí. de fet, hi ha una altra habitació. Això és l'habitació? Quina pudor que hi fa. Mireu, és fàcil. O compartiu l'habitació de baix, o un es queda a les golfes. Pot quedar molt bé una habitació aquí, si canviem els mobles. Començaré per això. Oh! Els meus esclops! Feia 4 anys que els buscava. Bené! He trobat els esclops blaus! Sabeu què farem, nens? I ara escolteu. El primer que despengi la bandera tindrà la millor habitació, d'acord? Estàs cagat? Preparats? Vinga! Ah! Luca! Luca! Agafa'm, Luca! Luca!
Ja està. Molt bé, tio. Bon vent. L'habitació és per mi! Per mi sol! Sóc l'amo del meu territori! Sí! Caca. Ei, tio, què? Mira tot el que hi havia a les golfes. Mola, no? Sí, sí. Està bé. Mola. On dirait presque que je danse.